agraeixo primer tot la teva reflexió i el relleu generacional és una cosa important perquè si no hi ha relleu en qualsevol activitat s'acaba. Si s'acaba el relleu actual, doncs com hem dit abans o com he exposat abans, el sòl agrari doncs, passarà a ser o plaques solars o industrial o habitatge residencial o el que sigui. Tots sabem que hi ha, diguem-li, canvi climàtic, no sé si és canvi climàtic permanent, si és temporal, si ara ens fa un període de sequera de 10 anys, això no ho sé jo. Em falten coneixements, no sóc que m'hagués agradat poder conversar amb el climatòleg que us va fer l'exposició. Jordi Puigsoca. Val. I el que sí que és cert és que el model, i això ho sabem tots, i per tant per això passava de, parlava de, dels plans d'inversió que han de venir de la mà del sector públic, perquè si es vol fer una transició, que com abans he dit, si puguem arribar o podem arribar a implantar tecnologia com a Israel, com deies el Marroc, cultius hidropònics o cultius que siguin molt més eficients gota a gota, o n'hi ha que hi ha, el que passa és per un tema de cost, hi ha cultius que per exemple a la zona de Lleida es fan, com es diu, per capil·laritat, que és com enterrar unes mangueres a uns 75 centímetres i el que fa és que és com un gota a gota sota terra i llavors la planta va buscar aquella aigua i què guanyes? Doncs que si tu regues per dalt com un pi o d'un espessor, o sigui, és el que hi ha, però és del menys eficient perquè al final molta aigua s'evapora, has de ruixar perquè creix herba, en canvi si ja regues o infiltres l'aigua per sota, ja ets molt més eficient amb això. Però clar, això té uns costos de 2.500 euros en el seu temps quan ho vaig mirar-ho per casa per hectàrea, doncs clar, un camp de 10 hectàrees abans no rentabilitzes aquella inversió si no hi ha un ajut de fons europeus o fons públics, això és inviable. Llavors, jo amb això estic d'acord amb tu i hi ha d'haver un model de transició, però un model de transició de tot, o sigui, un sector en si, quan és una transició, sigui ambiental, sigui com jo que sé, en el seu dia els astilleros o... Hi ha d'haver un pla estratègic a futur en la gestió de l'aigua, en com volem l'agricultura del futur o com ha de ser l'agricultura del futur, perquè potser amb l'actual no és sostenible, rendible. Llavors jo penso que aquí hi ha d'haver una col·laboració pública o privada i com moltes coses amb l'administració és, com no s'ha fet, comencem ara, però hem de fer un plantejament a 20 anys vista, no a 4 anys vista. Però perquè tot això al final els canvis hi són. Jo me'n recordo que el meu avi deia que fins al mes de maig veia el Montseny nevat. I ara el veus un dia per fer la foto i s'ha acabat. Llavors, però m'agrada la teva reflexió. Bé, una altra pregunta, espera. No, acabarem. Per aquí. Tu, Feliu. Quan dèieu el canvi de model, jo entenc que és això, defensar l'empresa familiar agrària i evitar tota l'agroindústria que el que fa és produir quilos de carn per exportar o quilos de fruita per exportar quan tenim manca d'aigua i aquesta aigua a través de la carn, a través de la fruita, l'exportem. Llavors, canvi de model vol dir una agricultura pensant pel consum de la població catalana. I si és veritat que el 40% del que ens alimentem es produeix a Catalunya, però hi ha estudis que diuen que pot ser el 80%. I canviar també nosaltres la dieta, en el sentit de no anar a menjar tanta carn intensiva de les macrogranges, més ramaderia extensiva, que també té una sèrie d'avantatges, i menjar més llegums, menjar més fruits secs, produïts aquí, i crear aquesta aliança entre la producció i el consum, que ho és tothom, i aconseguir aquesta més sobirania o independència que no pas dependre de l'exterior. Sí. Aquest és el canvi que cal començar a implementar i fer la transició amb una política que ens permeti anar cap aquí. En aquest sentit hi ha un estudi de... Ostres, com es deia? Que el Tusson, em sembla, el Tusson, que havia estat... Em sembla que ja s'ha jubilat, també havia estat professor de l'Escola Agrària de Manresa, que va fer un estudi a nivell de Catalunya que
fent rotacions de cultius i prioritzant, cosa que ara no es fa, es prioritza molt el cereal, prioritzant sobretot les lleguminoses i les proteaginoses, doncs que es podria alimentar gran part de la població, per no dir tota, però canviar una mica la dieta, el que dius tu, Feliu, no una dieta tan carnívora, més vegetativa, vull dir, es pot compaginar tot. De fet, jo per exemple miro de fer rotació i cada any doncs hi faig favons, per què? Perquè fixa molt nitrogen a la terra i pas al darrere i fas un cereal, un ordi, un blat, se t'agafa més bé. Però també hi ha molta gent que només fa monocultiu i sempre fa el mateix, vull dir que... I des de l'administració tampoc s'incentiva gaire que fem aquestes bones pràctiques, perquè això, no ens equivoquem, no és la sopa d'all, això ja ho feien els nostres avis, les rotacions aquestes. Però, per exemple, la rotació de favons o de pèsols, hi ha un petit ajut que són 50 euros per hectàrea. Això no va enlloc, en vez de 50 doncs tindria que ser molt més. I en canvi, la gent doncs mira el que entre cometes els hi va més bé, i per exemple el cereal va lligat directe o indirectament al sector agroindustrial que tenim, és el motor de, en general o no, és el motor del sector agrari. Tenim un àrea de Guissona que produeix menjar per un tren i per això venen a fora i s'ho fan tot. Però per una altra banda també l'administració mai ha apostat per canviar el model, no ens equivoquem, aquest és el problema. I després, si no és una opció una mica particular d'algú que ho tinguis una mica clar i que te'n pugui sortir, perquè he vist projectes molt macos que han acabat en no res, perquè tampoc han tingut suport. Hi ha una altra pregunta? Jo voldria fer una petita notació. Ràpida. Sí, perquè hem d'acabar, perquè a les 9... Ja són les 9. A Maria Antònia. Sí, sí. D'aquí. Digues. Bé, doncs, en referència a la teva inquietud, com per exemple parlaves del canvi de dieta, de fer menys intensiu i més extensiu, si prioritzem l'extensiu és un tema de preu. O sigui, l'intensiu és més econòmic, però per metres quadrats pots produir més quilos de carn, per extensiu podràs menys. Llavors, això no és el problema, és un tema de... Si després el consumidor podrà pagar-ho o no. Considero que no és el problema. Jo penso que s'hauria de fer un espai de treball, i ara mentre feies la reflexió i ell contestava, pensava que si es pogués arribar a articular que, per exemple, un departament de sanitat, un departament d'agricultura i un departament econòmic poguessin fer un grup de treball conjunt de com, perquè al final és com el que té una granja de vaques, quan ha de fer la fórmula per donar menjar al bestiar, imagina't, li dones 20 quilos de blat de moro, 30 quilos de pinso, 5 quilos de palla, ofals... Però aquell any no tens blat de moro, o no tens ofals. Ve el nutriòleg i et diu, bueno, què tenim? Tenim això, això i això. Bueno, doncs fem una fórmula nova. Llavors, aquí seria dir, què és productor Catalunya, o Espanya, o Europa? Ja aquí no entro en fronteres. Què tenim aquí? Tenim fruitsecs que ens aporten X components o vitamines, carn, verdura, llegums, i en base al que tenim, llavors fem una fórmula ben convinguda per la societat que sigui del territori, però això hauria de ser els agents socials o l'administració que diu, no, tenim els millors tècnics de salut que poden fer unes dietes equilibrades. Tenim un departament d'agricultura, ramaderia i pesca que coneix el territori i sap la idiosincràsia de què podem produir i en quines estacionalitats, i també un departament d'economia, empresa o el que sigui, que bueno, per fer aquesta transició s'ha d'ajudar en aquest sector. Llavors penso que podria ser una... Però bueno, tot això és com des de plataforma, com que hi ha aquí tenim un mes de vida, però ja això ja ens ho agafem com una carrera a llarg plaç. Tant les dues intervencions són de llarg plaç. No, un moment. Jo només volia dir una cosa molt curta. Us agraeixo que hagin vingut, que hagin fet aquesta xerrada, perquè ha estat molt interessant. Demaneu complicitat a la població i jo crec que si aneu visitant diferents llocs la tindreu, perquè és un problema vostre i és un problema nostre. I demanes de solucionar.
solucionar-ho, em sembla que tots en tenim, perquè tots estem fins aquí que ens retallin la capa per tot arreu. Només això. Al final, el nostre eslògan de, des de Plataforma Revolta Pagesa era la nostra fi, la vostra fam. Però al final, tots som vosaltres, també. Però nosaltres també mengem. Vull dir que al final, aquí és un hora on t'hi remenem. En primer lloc, jo voldria també donar les gràcies a Revolta i també a Unió de Pagesos. Jo crec que estem en un moment ara, per mi, molt interessant. Per una senzilla raó. El que vam veure, hi ha tota una sèrie de lluites a nivell de país, Catalunya, com són les infermeres, que van haver de saltar-se amb els sindicats, perquè els sindicats no els hi fotien cas, i van haver de sortir al carrer, els tècnics, etc, etc. No? I aleshores hi ha hagut un moment que la ciutadania ha dit prou, hi ha d'aquestes infraestructures que estan caduques i per tant ara anem en una situació d'assemblea. No? L'assemblea també té un perill, i és que costa molt de decidir les coses, no? Però jo crec que amb intel·ligència, més que vosaltres vau mostrar que teniu intel·ligència, crec que podem ajudar. Com deia ella, jo tenia també fa dies que m'estic voltant una miqueta al país i estic amb ella que diu que, i nosaltres ens oferim com a plataforma, que som també, que hem sortit d'una federació d'associacions de veïns, nosaltres n'hem sortit també, perquè vèiem que la federació no tirava endavant certes iniciatives. I per tant, ara nosaltres hem tirat endavant i volem comptar amb vosaltres i que vosaltres, si voleu, com que tenim la comunicació, properament, el que sigui, quan ja comenceu també a revoltar i ho veieu necessari, fer una acció en els supermercats que hi ha aquí a Sabadell, perquè jo també me'ls he trepitjat una mica i a mi em fot pena anar a buscar una pruna. Ui, és d'Argentina. El meló bollo, que sembla que sigui d'aquí a València, no? Ve de Brasil, de Paraguai, etc, etc, etc. I veus, els supermercats, que no hi ha una diferència entre el quilòmetre zero, que hauria de ser, no hi ha diferència. Aleshores, tu, quan vas a buscar, jo l'altre dia vaig anar a buscar pomes, hòstia, de Sud-àfrica, hòstia, al costat, més avall, hi havia una que deia Girona. I crec que això ho hem d'aconseguir-ho. És a dir, entre vosaltres i la ciutadania, nosaltres, sí. Si voleu, ens posem un dia, ja quedarem d'acord, per fer algun acte, doncs el Mercadona, el Condis, etc, etc, per aconseguir que les fruites i les verdures estiguin separades, els que venen de fora i els que venen d'aquest país. Jo penso que, en definitiva, com bé dius, aquí hem de parlar entre tots, siguin assemblees, siguin plataformes, siguin sindicats, sigui societat civil, sigui partit polític, perquè al final això és un tema global, no va ni de banderes, ni va de qui es penja la medalla. A mi és més igual si Unió de Pagesos aconsegueix una cosa i nosaltres aconseguim una altra, però si al final si és pel bé comú, aquí ens abracem tots i ja està. El que no podem anar és amb els egos pujats, ja he aconseguit això i tal. I al final, per mi, l'ideal seria que poguéssim menjar el que poguéssim tenir el poder adquisitiu per tenir simplement llibertat. Deia un dia, el José Elías, un empresari, deia que la classe mitja no, quasi que no existeix o no existeix, perquè ell entenia que la classe mitja era aquella persona que es podia comprar un pis, podia anar al supermercat qualsevol dia i comprar sense mirar si gastava de més o gastava de menys i poder anar de vacances un parell de vegades l'any. No hi ha tanta gent que pugui fer això, perquè al final la gent està mirant aviam si puc anar al restaurant o comprar i on van ingressar la nòmina, vol dir que algú va malament. Llavors al final això és una lluita de tots, és una lluita que acaba de començar, no ens podem posar nerviosos, Roma no es va fer en dos dies, hem de ser ferms, pas a pas, però no és un tema de començar a muntar revolucions, sinó de, bueno, comencem a parlar, aviam com agafem tota la informació, les inquietuds de la gent i com les podem transformar per poder anar a negociar amb un govern i no amb un govern nacional, perquè no cal que siguin a parlar a Catalunya, perquè en l'última reunió amb el govern hi havia molta... que feia molta gràcia, però al final li vam dir, no? De dir, bueno, dius, no, és que això ve d'Europa. Dic, i a mi què més em dona que vingui d'Europa? Com si ve a nivell de geopolíticament ve imposat d'Estats Units. Tu treballes per nosaltres, tu ens has de consultar a nosaltres si això a nosaltres ens dona un benefici a nivell social o civil, i a partir d'aquí, si tu no hi estàs d'acord
No em diguis que ve d'Europa, cony, ens associem i anem a lluitar d'Europa. Perquè a mi no em sabem, ah, és que això ve d'Europa. Ja està. Collons. La resposta fàcil dels polítics. Llavors, això és un tema que s'ha d'anar parlant. I com agafeu les, perdó, com agafeu la inquietud de la gent? Perquè jo estic pensant tota l'estona, perdoneu per les paraules. Mira, no, jo, que aquí són molt poquets. Quan vaig anar a Barcelona, jo vaig ser dels últims que va sortir de la Diagonal, i jo era del parell de Caranza, per ser força. I la gent d'allà ens ho deien, careu-vos, perquè estaven amb nosaltres. La gent barcelonina, la gent d'allà ens ho deia. Almenys amb tota la gent que vaig parlar, va ser una moguda molt maca i jo era del parer de quedar-nos. Després, bueno, va passar el que va passar, hi ha gent que va marxar, hi ha gent que es va quedar, això ja seria una altra història, però la gent la tenim a nosaltres, és el que deia el company, és que al final tots estem al mateix vaixell. Vull dir, el mantenim a flot, això és admirar pique, en tots els sentits. I després també volia fer una petita reflexió. Hi ha gent molt més gran que jo, i vosaltres ho sabreu. Fa 50 anys, el 70 o 80% del sou anava per menjar. Ara és a l'inrevés. Per què? Perquè és un, he dit, potser un 70 o seria un 50, però evidentment és molt més cara. Per què? Perquè estan utilitzant l'alimentació com a moneda de canvi